Presentaré una mica el ponent, tot i que podeu veure al nostre web la seva petita biografia i segur que alguns ja el deveu conèixer. Avui ens acompanya Marc Guarro, lingüista i professor universitari, que en l'àmbit docent ha impartit classes al postgrau de correcció de textos orals i escrits a la Universitat de Girona i també a futurs periodistes a la Universitat de Vic. Tot i que actualment, i ja des de fa anys, imparteix una assignatura sobre estàndard català als graus de comunicació de la Universitat Rovira i Virgili i una altra de normativa de la llengua catalana al grau de llengua i literatura catalanes a la Universitat Oberta de Catalunya. Es troba interessat principalment en el vessant aplicat de la lingüística, la normativa, la llengua d'ús i la producció textual, i actualment treballa a la secció de llengua del diari Ara i corregeix textos per a diverses editorials. Per tot això, com veig, és la persona adient per fer aquest seminari. Així que bé, moltes gràcies, Marc, per accedir a impartir aquesta ponència i bé, la resta esperam que us resulti profitosa. Moltes gràcies, Laura. Gràcies a tots per la vostra assistència. A mi em feia una il·lusió especial poder participar en aquest seminari del MIC per diversos motius. El principal, evidentment, és per tenir l'oportunitat de parlar amb gent que treballa amb la llengua, com jo, i poder explicar algunes coses que sempre, quan treballo, com a corrector de mitjans de comunicació, sempre em queden ganes d'explicar-li als redactors. Ostres, això m'agradaria poder-ho explicar. No només fer el canvi, no només fer la modificació, la correcció, sinó poder-ho explicar. Poder-ho explicar perquè ho sàpiguen ells també i perquè millorin els textos. Millorin els textos, que de fet és la gran preocupació d'un lingüista aplicat. Jo sempre dic que soc lingüista que treballa en un mitjà de comunicació. Això fa que jo estigui més a prop del text final que de la gramàtica inicial. I és com allò de qui t'estimes més, el pare o la mare? Doncs jo m'estimo més la comunicació que la norma. Si podem seguir la norma, la seguim, però si la comunicació està de veure afectada, doncs jo aposto per la comunicació. Sempre dic, amb els meus alumnes els explico així, a classe, els meus futurs, que són futurs periodistes, hem de parlar normal, ens han d'entendre, els nostres lectors, els nostres receptors dels nostres missatges ens han d'entendre perquè el que volem és que el nostre missatge arribi i hem de parlar bé com quan els nostres lectors parlen bé. Hem de parlar normal. Per mi això és una obsessió. Per això, quan els companys del GALMIC em van demanar una ponència per parlar de normativa, vaig dir, sí, parlarem de normativa, però també parlarem de registre i parlarem de cohesió, parlarem de coses que no són normatives, però que afecten també molt. Perdona que t'interrompi, Marc. No sé si qualcú més té el micròfon encès, per favor que l'apagui. Sí, hi havia dues persones i els he tancat els micròfons. Molt bé. Doncs això, la idea era aquesta. Em va fer molta il·lusió per poder parlar de tu a tu amb gent de problemes concrets, de situacions concretes dels nostres textos. Veureu en la presentació que servirà de guia per la ponència que no treballem amb... No són textos de laboratori, són textos reals, de contextos reals, extrets. Alguns, fins i tot, n'hi ha algun de la presentació d'avui, que és tan fresc com que és d'aquest matí. És d'aquest mateix matí. O sigui, que això és una cosa que també faig a classe. A classe a la URB, tinc classe divendres al matí amb els meus alumnes de periodisme i jo dijous al vespre he estat treballant en la correcció del diari que sortirà, de fet que ha sortit aquell matí de divendres. Són textos frescos, textos reals, no de laboratori, no dels que surten en molts llibres, en massa llibres de llengua, sinó textos reals que ens trobem cada dia als diaris, a les televisions, a les ràdios del nostre espai comunicatiu.
I bé, res més. Espero que la trobeu profitosa la sessió. És una mica llarga, intentaré que arribem al final. I res, i potser els que espereu grans, això també volia dir, els que espereu grans raonaments filològics, us decebrà la sessió perquè no hi seran. Parlarem molt de llengua aplicada, de qüestions concretes, i la base filològica, diguéssim, teòrica, la deixarem una mica de banda. Tenint en compte, compto, que el gruix dels assistents a la sessió són això, periodistes o lingüistes de mitjans, gent que treballa en llengua final, no en gramàtiques diccionaris. Començo, sense més, si em permeteu, ja començo la presentació. Aquí. Molt bé. Suposo que es veu a la portada. Molt bé. Si voleu dir coses, me les podeu dir per xat. No cal que espereu al final, diguéssim, al torn de preguntes, sinó que si hi ha alguna cosa la podeu dir per xat, o la Laura o la Delga o jo veurem la vostra intervenció i intentarem intervenir. Volia començar explicant que aquesta sessió té 4 parts. Està dividida les diapositives en 4 parts. Primer parlarem de problemes d'adequació normativa, alguns molt concrets. Són problemes d'adequació normativa bastant persistents. Són coses que hem treballat molt i continuem havent de treballar-les perquè ens trobem que encara surten. Després parlarem de registre, com ha de ser el registre dels mitjans, com hem de parlar als mitjans perquè el nostre missatge aconsegueixi el seu objectiu comunicatiu, com hem de parlar. Després, alguns problemes de cohesió, com lliguem bé els textos, hem de lligar-los una mica millor, ens passa que a vegades tenim, suposo que també perquè els nostres textos als mitjans són textos que es fan de pressa, que es publiquen bastant de seguida i a vegades no acaben d'estar ben lligats. Les persones de bona voluntat que arribeu fins a aquest punt, fins al final, tindreu com a premi la 4a secció que es diu Escoltant campanes. Amb el títol ja es veu una mica per on va, perquè l'expressió adequada seria sentint campanes, no? Allò que sents campanes, això com es deu dir, no? Li hem posat a la secció Escoltant campanes perquè el mateix títol ja és un error, no? I són coses que hem trobat, hem fet un recull a la secció del diari, secció de llengua del diari, un recull simpàtic de patinades lingüístiques que hem vist, que hem tingut l'ocasió de primer de riure una mica, fins i tot amb el mateix redactor, que hòstia, això que t'ha passat, has vist què t'ha passat? Oh, quina badada! Doncs això seria, diguéssim, la part del premi, la part més lúdica. Comencem amb la primera part, l'adequació normativa. Volia comentar que no sé si tothom ho sap, suposo que sí. Si tothom és que sí, això ens ho passarem. Però volia parlar de l'existència d'una eina que es diu Language Tool. L'estem fent al diari, l'hem obligat a tots els redactors a instal·lar-la. És una mica més que un corrector automàtic. És una eina... Està allotjada, és una extensió, està allotjada a Softcatalà i fa unes propostes de correcció molt pertinents, cada vegada més pertinents, no només en català, sinó en altres de les nostres llengües. Sempre amb els meus alumnes parlo de les nostres llengües, que són les llengües que corren per aquí, el castellà, el català, l'anglès declarat i l'anglès no declarat, l'anglès que es cola en les interferències. Doncs aquest corrector funciona molt bé i jo sempre dic que jo també el faig servir. Per molt que
tinguem la llengua al cap i tinguem la normativa clara, a vegades ens passen coses i el corrector LanguageTool ens ajuda molt. Algú d'aquí li sona a nou això o tothom ja el té instal·lat? Perquè si tothom el té, això m'ho saltarem. En parlo una mica, doncs? Molt bé. I jo per mi sí que em pot xerrar, perquè la veritat és que ho he comentat a diversos periodistes i molt sovint se quedaven de pedra de què és aquesta meravella i tot això. Sí. Doncs, Segur que va la mar de bé. És molt fàcil. Assenta la pàgina Softcatalà, vas a la secció d'aplicacions i llengua. Softcatalà, aplicacions i llengua. Quan ets a dins, quan ets aquí a la secció de llengua, trobes totes aquestes eines, totes aquestes LT, que n'hi ha 6, són les extensions del LanguageTool. Jo sempre recomano que triem el LanguageTool del nostre navegador. O sigui, tu treballes amb el Chrome o treballes amb el Firefox sempre recomano instal·lar el paquet LTE, el paquet LanguageTool del teu navegador, perquè si tot el que facis en aquell navegador, tant si fas un mail com si escrius un article en un drive, tot el que facis en aquell navegador s'activarà. S'activarà i veuràs com funciona. Aquí us he posat hi ha tres captures de pantalla en una mateixa diapositiva perquè veieu com va. Marca errors de 3 tipus. Els que estan subratllats en vermell són errors d'ortografia. Fixeu-vos que és molt polit. El LanguageTool diu possible error ortogràfic. Ell interpreta que et deus estar equivocant. Amb molts cognoms ho diu, això, i no t'estàs equivocant. Per això dic possible error ortogràfic. Fa suggeriments de gramàtica, per exemple, els errors de concordança els detecta gairebé tots. I després fa recomanacions d'estil, que són les subratllat en color blau. Vermell, ortografia, groc, gramàtica i blau d'estil. Les d'estil, com ara la preposició al davant d'infinitiu, com en les subordinades temporals, et diu que en llenguatge formal és preferible usar en, i tu has de saber si estàs fent un text més formal o menys formal. Fa més coses. Té molts noms propis instal·lats. La capital de... O sigui, l'estat de Massachusetts és aquest estat maleït que sempre té masses S's, massa T's i un altre cop S's i ningú acaba de saber exactament com s'escriu Massachusetts. Hi ha molts noms propis, moltíssims, i a més té un calendari perpetu, això és molt bo, té un calendari perpetu perquè si dius alguna cosa com que el dimecres 18 de juliol de 1936 era dimarts, sí, el 18 de juliol del 36 era dimecres, et diu no. El 18 de juliol del 36 era dissabte. Són d'aquelles coses que dius, uala, que diu la gent, hosti, però com sap tantes coses? Està, diguéssim, molt enriquit, és un corrector molt enriquit. Està molt bé perquè et diu moltes coses, tu pots decidir si fas cas del que et diu, si no li fas cas, però la idea és que t'ajudi molt en els textos. A nosaltres ens ajuda molt, els nostres redactors a l'Ara el fan servir. Els meus alumnes de la URB, el primer dia que entren a classe, els demano que apaguin el mòbil, que engeguin l'ordinador i que s'instal·lin l'extensió LanguageTool. Primer dia, setembre, 8 de setembre, ja tenen tots el LanguageTool instal·lat. I la veritat és que jo no sabria treballar sense, perquè m'ajuda molt a mi també com a corrector, quan hem de corregir a la velocitat que hem de corregir per fer el diari que marxi a la rotativa a les 12 de la nit, doncs va molt bé. Això, la prèvia. LanguageTool, que ens ajuda molt. Cosetes de normativa que he triat. N'he triat unes quantes. Algunes direu, home, però com pot ser que encara parleu d'això? Doncs encara parlem d'això. Encara parlem d'això perquè encara ens trobem que hi ha molts textos amb el problema de la distribució de par i parar. La distribució de par i parar que tots els que som orientals sabem d'on ve. O sigui, oralment els orientals no hem dit mai la preposició de parar.
i com que no l'hem dit mai, a vegades no sabem quan l'hem d'escriure. Llavors hi ha 25 milions de regles, perquè jo sempre dic que si no tens clar les nocions que van associades a per i parar, per l'origen, la causa, o parar, la destinació, la finalitat, que et guiïs per castellà. És una raó molt poc filològica, si voleu, però és molt útil. És molt útil i a vegades pots estar pensant si això és origen, si no és origen, si és causa, si no és causa. Escolta'm, en castellà què faries? Dir això pot ser una mica violent i dir-ho, que ho digui un lingüista català, diguéssim, però la veritat és que és molt útil i quan anem de cara a barraca, com a vegades amb els meus alumnes i a vegades amb els nostres redactors del diari, aquest tipus de consells funcionen. No m'allargaré més, a les diapositives queda molt clar quan és per i quan és parar. En tots els casos dels exemples que poso, la regla del castellà funciona i la de la noció també. En aquest cas, Jennifer Hermoso no es mereix res per la poca comunitat que té, a causa de la poca comunitat que té. Això, entre cometes, ja es veu que són les declaracions i segurament són del Rubiales. Sánchez va donar les gràcies als socis del govern pel seu suport. El motiu de les gràcies era el suport, som molt clar. Premi Lletra d'Or per la poetessa Teresa Pasqual, com que dic per la poetessa perquè és, com ho hem dit sempre els orientals, aquesta A no sona i com que no sona tinc la tentació de no escriure-la, però l'haig d'escriure perquè és la finalitat del premi, la destinació. A qui va a parar és a la poetessa Teresa Pasqual. Agricultura donarà 15 milions de litres d'aigua per regadiu des del Pla de Sant Jordi fins a Llucmajor. Això és un titular de l'Ara Balears de fa 3 o 4 dies. Per a regadiu, la destinació de l'aigua és regar, i aquí tenim la noció de destinació i necessitem aquest parar. Encara que no el diem, l'hem d'escriure. Fent cas per això a la gramàtica del 16, que per fi va encarar amb una mica de ganes de solucionar-ho el tema per i parar i va fer entrar a la gramàtica, o sigui, l'Institut va entrar a la gramàtica per fi la proposta Coromina Solà de reduir per davant d'infinitiu, encara que això vulgui dir que hem de dir per a regadiu, però per regar. Però sí que és una manera de simplificar la qüestió. Si és prou espinosa, doncs aquí no serà tant. Davant d'infinitiu, tenim l'opció d'escriure sempre per indicar causa, evidentment, però per indicar finalitat podem fer sempre per també. Això és una opció que tenim. També és una qüestió de llibre d'estil. Per exemple, el diari Ara això ho hem adoptat com a llibre d'estil i la gent que fa parar davant d'infinitius finals doncs li canviem a per. Però és una qüestió de llibre d'estil que els mitjans poden fer-ho, almenys amb els col·laboradors del mitjà, amb la gent que treballa al mitjà, amb els redactors. Després, amb les col·laboracions externes, doncs es pot arribar a un acord autor per autor, si convé. Però és una qüestió de llibre d'estil que cada cop estan adoptant més mitjans del nostre àmbit lingüístic. Volia passar-hi ràpid perquè és una qüestió que volia que quedés aquí, que la pugueu consultar. I després us he posat que hi ha un enllaç amb més informació sobre per i parar i us he posat un enllaç a l'ESADI, justament, el llibre d'estil de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que és una mica la referència de la llengua periodística, més que no pas a la gramàtica. Evidentment, la gramàtica també ho podeu consultar, però el que diu l'ESADI és una cosa que se segueix no només als mitjans de la Corpo, diguéssim, no només als mitjans dels públics, sinó també altres mitjans que estem seguint aquest mateix llibre d'estil. Suposo que continua tenint una certa requesta. És a dir, en el seu moment va ser una eina important i continua sent una referència vàlida, sobretot pels mitjans petits que no tenen llibre d'estil.
si no entenen, aquí en tenen. També n'hi ha d'altres, hi ha altres mitjans, hi ha altres maneres de veure, hi ha la llengua de VilaWeb, per exemple, que és una altra manera un altre llibre d'estil d'aquest mitjà que no coincideix amb moltes de les coses que es diuen a l'ESADI, però jo sí que hi combrego i per això en part. Evidentment, podeu fer-me cas o no. La meva llibertat de càtedra acaba on comença la vostra llibertat, com a, diguéssim, alumnes. Molt bé, més coses de normativa que ens preocupen. Els gerundis. Ja sé que a la gent no li agraden els gerundis. A mi un subdirector de l'ARA em va arribar a dir que intenta, de totes les maneres humanes agudes i per haver, d'escriure sense fer servir gerundis. I jo li dic, Jordi, quina llàstima, perquè són molt útils, ben utilitzats són molt útils. Però és una qüestió que costa una mica i això que jo crec que hi ha diferents causes dels problemes que tenim amb els gerundis. La primera és que van molt bé per lligar el discurs. Van molt bé per lligar el discurs, com veurem ara. El que passa és que no sempre queda ben lligat. Per això he fet aquest títol, gerundis bons i gerundis dolents. He fet un títol molt, diguéssim, al registre, molt col·loquial. No en parlo extensament, podria parlar molta estona de gerundis. De fet, els gerundis en català són l'objecte del meu treball de final de grau i vaig parlar moltíssim i pensar moltíssim els gerundis, fins al punt que després d'entregar el treball vaig estar 2 anys que no volia veure un gerundi ni en pintura, però com que hi treballo i com que me'ls trobo i com que defenso quan són bons, ja en volia parlar. Els gerundis, sobretot, són bons quan no marxen de les seves dues nocions, diguéssim, més clares. Les dues nocions més clares del gerundi, com a adjunt oracional que és, el gerundi no és mai l'oració principal d'un enunciat, sempre és un adjunt. Sempre fa alguna cosa adjunta, normalment fa, diguéssim, d'adverbi, està sent mica la seva feina. Explica un quan i explica un com. Això és el que fa el gerundi. Explica un quan aquesta acció és simultània a l'oració principal. El president espanyol es va adonar que esquivant la qüestió de l'Operació Catalunya i perdia més que no hi guanyava. El president espanyol es va adonar d'una cosa quan en feia una altra. Tot alhora, esquivant una qüestió, es va adonar que hi perdia. Tot és alhora, tot passa alhora. Aquesta és una de les accions del gerundi. Una de les funcions del gerundi és explicar que una cosa adjunta passa al mateix temps que la cosa principal. I l'altre és per expressar manera, el com. Els manifestants van impedir l'acció dels antidisturbis amuntegant contenidors. Com la van impedir? Doncs amuntegant contenidors. Quan aquest quan és simultani, quan aquest com és una manera de dir com va passar l'acció de l'oració principal, els gerundis són bons. Quan no són bons els gerundis? Doncs, sobretot, quan intenten explicar una acció posterior a l'acció principal. Un autobús ple de neonazis que tornaven de visitar la casa de Hitler, la casa natal de Hitler, va relliscar amb el gel, caient per un terratrèmol. Normalment les meves... Ja us he dit abans al començament que les frases que faig servir són trestes de contextos reals, de notícies de veritat. Aquesta no. Lamentablement aquesta no és una notícia real. Tant de bo ho hagués sigut, però no ho és. Però sí que ens serveix per explicar això. L'autobús primer rellisca i després cau. No és simultani, és consecutiu. Primer passa una cosa i després l'altra. Aquest gerundi és incorrecte i s'ha de solucionar canviant-lo per un verb conjugat
han cancel·lat per la conjunció i, evidentment, perquè primer passa una cosa i després passa una altra. Volem explicar dues coses que han passat. Doncs, primer una cosa amb el seu verb, una i, la segona cosa amb el seu verb. Aquesta és la manera, diguéssim, adequada de resoldre un problema de gerundis, diguéssim, de posterioritat. Sí? Tampoc són bons els gerundis que expressen una conseqüència. Això no insisteixo molt, perquè aquí ens comencem a trobar, això em passa molt al diari, i trobo molt, ens trobem aquests gerundis que serveixen per seguir parlant. Això als redactors ens agrada molt. Si volem començar a escriure, estem fent un article i volem explicar moltes coses i tenim dues coses que ens ajuden a explicar molt, que són les comes, va molt bé les comes, poso comes i vaig parlant, i l'altre són els gerundis perquè ens sembla que lliga. L'entitat estima que un 74% dels turistes, 2,7 milions, compren el diumenge i tenen una despesa mitjana i la despesa mitjana que fan és de 112 euros, elevant la facturació total fins a 300 milions. Aquesta conseqüència, expressada en un gerundi, normativament tampoc no és adequada. Recordeu que estem en el capítol de la normativa, de la nostra, diguéssim, de la nostra presentació d'avui, i la normativa encara no ens està donant per bons aquests gerundis que pressionen molt per entrar en castellà. Es fa servir molt també, els correctors de castellà tenen la mateixa batalla que els de català amb aquest tema, i encara, dic encara perquè no se sap mai, tot i que com que els catalans fem gramàtiques normatives cada 100 anys aproximadament, la de 1918 ha sigut substituïda per la de 2016, potser la del 2116, el 2114, potser, si seguim la mateixa progressió, ja entrarà els gerundis de conseqüència, però de moment encara no són normatius. I aquests encara els afusellem tots. Jo, tants com ne trobo, tants com ne canvio. I tot i que entenc que serveixen per seguir parlant, però fixeu-vos que com que no estan marcats espectualment, gerundi és una forma no personal del verb, no té marca de persona, no té marca de temps, ni de moda. Aquest elevant la facturació no se sap qui és el verb, no se sap qui és exactament el subjecte d'aquest gerundi. Aleshores, fixeu-vos que aquí, a més de gerundi, fa de connector. I aquí la solució, fixeu-vos quina és. Cosa que eleva, la qual cosa eleva, o sigui, el fet que la despesa mitjana sigui de 112 euros i que un 74% dels turistes comprin el diumenge, tot això fa que la facturació total pugi fins a 306 milions. Aquí el relatiu també ens feia falta per identificar l'actor. Qui és el subjecte d'això? Qui és el subjecte d'elevar? El gerundi no porta subjecte. Un capítol de gerundis particularment sagnant és el de les declaracions. En mitjans de comunicació, com que els mitjans expliquem coses que passen i les coses que passen que expliquem als mitjans tenen els protagonistes, que són les persones, normalment, totes aquestes persones que surten a les nostres notícies surten normalment en declaracions molt sovint en estil directe. És bastant gràfic l'estil directe, ens ajuda molt a explicar-li al lector exactament què ha dit i qui ho ha dit. Doncs també té incidència el tema dels gerundis amb la qüestió de les declaracions. Dels dos gerundis que ens trobem a les declaracions solen ser els que o fan un aclariment o fan un afegit. Si fan un aclariment, són adequats. Per què? Perquè, evidentment, hi ha la noció de simultaneïtat aquí amagada. Si jo dic que ella va dir podem replantejar-nos certs exercicis competencials, quan va dir això es referia a unes qüestions fiscals que el govern, que el portaveu havia dit abans. Doncs
aquest gerundi és bo perquè fa referència a una cosa dita. Diguéssim que respon a la pregunta quan ella va dir això es referia a una aportació anterior. Doncs aquest aclariment o aquesta ampliació relacionada amb el fet simultani, que són les primeres declaracions entre cometes, ens dona la carta blanca del gerundi. Quan ella va dir podem replantejar-nos certs exercicis competencials, es referia a les qüestions fiscals tal. Sí? Tant és així amb estil directe, que és la primera frase de les que teniu, com amb estil indirecte, que és el segon. Aquest és un ús dels gerundis en les declaracions que és adequat. I de seguida, permeteu el truc, de seguida que veig que em trobo aquest gerundi, de seguida veig que el redactor domina el gerundi. Quan és un símptoma que el redactor domina el gerundi i que segurament ja no me'n trobaré dels altres que són els que ensenyaré ara. La temptació de seguir parlant amb el gerundi és fer-lo introduir informació nova, com passava a fora de les declaracions. Amb les declaracions passa el mateix. Soc partidari de plantejar certs exercicis competencials, per illa, i estil directe, poso cometes, tanco les cometes i explico que ho va dir ella, afegint, sempre naturalment dins els límits del... No, aquest gerundi és el que no és adequat perquè el que fa és d'introductor d'informació nova. Evidentment, quan ella va dir la primera part, entre cometes, perdó, quan va dir la segona, no va dir la primera. Primer va dir una i després va dir una altra. De fet, el verb afegir ja es veu que introduirà informació nova. El verb afegir difícilment anirà bé per fer-lo servir en gerundi perquè la noció del verb afegir sempre és una noció de posterioritat. Quan algú afegeix alguna cosa és que hi havia una cosa prèvia, si no, no pots afegir. Evidentment, aquest és el gerundi inadequat de les declaracions, que és el que hem d'anar canviant, perquè diguéssim que no ens serveix perquè marxa de la noció de simultaneïtat. Simplement per sumar informació no podem fer servir el gerundi. Ha de ser aclariment de la informació prèvia, referència a la informació prèvia, però no afegitó d'informació. La manera és, un altre cop, com fora de les declaracions, un altre cop per conjugat i la conjunció i, perquè realment són dues accions encadenades, cada una amb la seva, diguéssim, amb el seu verb. Ella diu una cosa i ella afegeix una altra. Primer diu una cosa, després n'afegeix una altra. Sí? Això dels gerundis, un cop ho veu el redactor, un cop ho veu, te n'adones, dius, sí, ostres, d'acord, ja ho tinc. Després és qüestió de practicar, de recordar-se'n de com va. Us he posat també un tema de perífrasis. Les perífrasis de gerundi, n'hi ha moltes, són totes adequades menys una, que és una que ens ve del castellà, és aquesta de venir més gerundi en el sentit de repetició. En el sentit de repetició només. Jo puc tenir una construcció que sigui venir més gerundi, quan venir no fa de verb auxiliar, sinó que vinc. Jo venia cantant cap a casa. Evidentment, venia caminant i cantant. Si feia dues accions simultànies, venir, caminar i cantar. Però no, això és venir quan el verb venir fa d'auxiliar. Feia temps que el míster venia avisant que qui no entrenés bé no jugaria. Això és el te lo vengo diciendo castellà. No és una altra cosa, ens ha penetrat per aquí. Aquesta idea de repetició no és adequada perquè són coses que no són simultànies, sinó afegides. Si algú busca
avisava i tornava a avisar i tornava a avisar i tornava a avisar. O sigui, són accions, diguéssim, repetides que, almenys fins ara, la gramàtica no ens permet fer servir. Aquesta és l'única de les perífrasis de gerundi, continuar a seguir, ara en parlarem d'algunes, acabar més gerundi, tots aquests auxiliars més gerundi són tots bons, menys aquesta, menys el te lo vengo diciendo, doncs en català el fem servir, diguéssim, un altre cop, de forma conjugada del verb i no forma no personal, no gerundi. De les adequades, que n'hi ha moltes, volia fer dues remarques només. Una que és que encara hi ha algú que creu que seguir més gerundi no és adequat. De fet, tinc alguns companys de correcció de la secció del diari Ara que encara canvien, cada cop que veuen seguir més gerundi, ho canvien per continuar més gerundi. És una cosa que hem fet molts anys, ho havíem fet molts anys. La gramàtica del 16 ja dona carta de naturalesa a tots dos verbs auxiliars. De fet, ja ho deien molts llibres d'estil, ja s'estava fent i la gramàtica va acabar, diguéssim, d'incorporar-ho. Però tant podem fer un com podem fer l'altre. L'únic que demanem, almenys els redactors, jo que els demano és que facin sempre el mateix, almenys dins el mateix text. Si en un text surt 3 vegades la perífrasi, doncs les 3 vegades millor que sigui la mateixa. La presidenta li havia tallat el micro, però el diputat va seguir o va continuar. Podem dir-ho de les dues maneres. Després hi ha una novetat de la gramàtica del 16, de les perífrasis de gerundi, que era el portar més, una expressió temporal, més gerundi. El manacorí va admetre que portava molts mesos jugant en dolor. Ja sabeu qui és aquest manacorí, almenys els illencs. Portar més temporal, més gerundi, no era bo, la gramàtica del 16 ho deixa entrar. Fins al moment ho canviàvem per el manacorí va admetre que feia molts mesos que jugava en dolor. Jo crec que hi ha una certa restricció de registre aquí. Crec que portar més temporal, més gerundi, és un registre una mica menys formal. Almenys, sempre que me'l trobo, jo no el faig servir com a redactor. Jo, com a redactor, no el faig servir. Com a lingüista, com a corrector, quan me'l trobo, el deixo si el registre és, diguéssim, mitjà. Si en un registre alt el canviaria per feia molts mesos que jugava en dolor. El registre del text també, del total del text, també miro quines altres coses fa que siguin aquella peça, aquell article, aquell text, tot ell ha de ser, diguéssim, d'una formalitat semblant. Això és una cosa que costa molt, pot aconseguir. Doncs jo crec que el portar més temporal, més gerundi, hi ha una restricció de registre. Més informació sobre els gerundis, us dono també un parell d'enllaços a l'Optimot, 2 fitxes de l'Optimot. Una veieu que ja té 11 versions, l'altra 36. Els van modificant. Per això que més que el número de fitxa, més que el número de fitxa de l'Optimot, us poso com trobar la informació dels gerundis en un cas i en un altre. Quina cerca hauríem de fer per trobar-los. Anirà millor que fins i tot la fitxa. Aquí podeu, diguéssim, tenir a disposició vostra més informació sobre els gerundis. Si algú li agafa el cuc de llegir molt sobre els gerundis i vol anar al repositori de la UOC, trobarà el meu treball de final de grau, que està en obert, el teniu allí, per afartar-vos de gerundis fins que no us n'hi càpiga cap més. Hem fet un recull molt curtet. Més coses de normativa que ja enllacen una mica amb el següent capítol, que és el dels registres, que és el dels usos abusius. Clar, això és normativa una mica agafada pels pèls i una mica, em podeu dir, home, això són manies teves. Una mica sí que és veritat que són una mica manies meves.
però no sóc l'únic que ho diu. Hi ha enllaços a l'Optimot de tot això que diré ara, hi ha més gent que està veient abusos en els registres periodístics, que una cosa que ens passa com a redactors dels mitjans de comunicació, i és lògic que ens passi, que és que quan trobem una manera de dir les coses, com que cada dia les hem de dir, com que de Barça a Madrid n'hi ha 2 cada any, com a mínim, i l'any que ve i torna a ser el partit del segle, i ara són els 3 toms i l'any que ve tornaran a ser, i ara ve Nadal i l'any que ve tornarà a haver Nadal, i sempre estem dient el mateix. Quan no són eleccions, quan no són guerres, sempre estem dient el mateix, que el que sempre estem dient el mateix ens va molt bé tenir una manera sempre de dir el mateix. Però a vegades abusem una mica d'algunes qüestions que a mi em sembla que si les vigilem ens queden uns textos, com ho diria jo, amb una mica més de personalitat, més nostres, no tan, diguéssim, estereotipats. No tant a Twitter n'hi ha algú que parla de burocratès, algú que parla de llengua, diguéssim, català de plàstic, hi ha un lingüista que parla de català de plàstic. Si vigilem amb aquests usos abusius, uns quants que ara repassarem, ens quedarà un català una mica més nostre, de cadascú de nosaltres. Penso que és una bona cosa per rumiar. Per exemple, l'expressió comptar amb vol dir tenir a disposició. Jo puc tenir coses a disposició i no fer-les servir. Les tinc a disposició i prou. Això és el que vol dir comptar amb. Què passa? Que no sé per què penetra en significats que són més propis d'un verb tan bonic, curt i de tota la vida, que és tenir. El nou centre tindrà diversos espais de coworking. El centre els tindrà. Estaran a disposició de la gent, però el centre els tindrà. El centre no pot triar si es té a disposició o no els espais de coworking. Els tindrà. Després que els fa servir o no. Aquest comptar amb, que no sé per què triomfa, perquè és més llarg, és més dificultós, fins i tot des del punt de vista del redactor, gastes més CO2 per escriure. Escolta, tenir de tota la vida. En canvi, sí que és adequat quan diem Xavi podrà comptar amb tots els titulars per visitar Montilivi diumenge, efectivament, podrà comptar amb ells, els farà servir o no. De fet, tindrà a disposició, podríem dir. Però aquest comptar amb vol dir això, tenir una cosa a disposició. No tenir-la, sinó tenir-la a disposició. Aquesta precisió, diguéssim, aquest ús més precís, que ens ajudaria molt, també per activar el verb tenir, que el tenim una mica abandonat, és una manera també de fer un català més directe, més teu, menys com parla tothom. Menys com parla tothom quan parla forçat, impostat. També hi ha un ús abusiu de trobar-se. A la presentació que m'ha fet la Laura, ella l'ha fet servir. Ho tens aquí gravat. I he pensat, mira, justament em volia parlar d'això. No me'n recordo com era l'expressió, i ho dic així públicament, no pas en absolut per avergonyir-te, ni molt menys, sinó per... Jo diria que es troba en nosaltres, exacte, una cosa així. Una cosa així. Aquest ús abusiu de trobar-se, que sovint, no sé si és el teu cas, però sovint apareix quan el redactor no sap si ha de fer servir ser o estar. Ara no sé si és ser o estar. Saps què? Es troba i surto del problema. En el meu cas, no sé si també deu passar en els altres, és perquè sona més formal. Igual que és comptar amb, també sona més formal que tenir. Exacte. Això no vol dir que estigui malament, sempre. O sigui, de fet, el verb trobar-se en el sentit de ser o d'estar
pot tenir els dos. És un verb, és un ús que està a la gramàtica, i és. Jo l'únic que dic és que jo recomano no fer-lo servir sobretot per no esquivar la qüestió del ser i estar. Algun alumne m'ha dit una barbaritat del tipus alguna vegada, però està malament, no? Perdona? No, és que el verb estar és castellà, no? Aviam, un moment. El verb estar té els seus usos, el verb ser té els seus, i per mi el verb trobar-se sovint és una mica, diguéssim, això que dius tu, aquesta idea de molt formal, però potser no la necessitem, aquesta idea de molta formalitat en els mitjans de comunicació. Alguns sospitosos no els han pogut detenir perquè es troben fora del país. A veure, quan és la mera localització, el verb de tota la vida és el ser, en anglès també, a veure si tantes coses que ens venen malament de l'anglès, a veure si ens en ve alguna de bona i l'adoptem. El verb ser, per la mera localització, és el més... I fixa't, mira, només 3 caràcters. 3. Són. Es troben un munt de caràcters. No, curtet, directe, genuí, normal. Parlem normal. També a vegades li pren el lloc al verb estar. Sánchez i Núñez Feijóo es troben reunits en aquell moment. Per mi, això a mi em sona molt malament, però em sona molt malament perquè em sona... No és que em soni molt formal, és que, com dic als meus alumnes, la gent no parla així. I els nostres lectors no parlen així perquè ho han de llegir si no ho diuen. La idea és... És com... Em passa una mica com el verb romandre. Vas a visitar un museu i li preguntes a la persona de la recepció el diumenge que obriu? I diu, no, el diumenge està tancat. Val, gràcies. I després ella diu, com que m'ho pregunta tothom, sabeu què? Faré un rètol i ho penjaré a la porta perquè no m'ho pregunti tanta gent. Tothom m'ho pregunta i sempre dic que el diumenge està tancat i estic farta de dir-ho. Aleshores, agafa el rètol i diu, aquest museu els diumenges romandrà tancat. Escolta, si dius està tancat, per què et surt a l'hora d'escriure romandrà tancat? Aquesta és la idea, no? Parlar, els mitjans de comunicació, mirar de parlar com parlen els nostres lectors quan parlen normal. Quan parlen normal, sense artificis. Sánchez i Núñez Feijóo estan reunits en aquest moment. Això, aquesta frase la podria dir en una connexió indirecta a un periodista, tranquil·líssimament, en català oral, tranquil·líssimament, dient que no pot encara fer un resum de la roda de premsa perquè no ha començat, perquè estan reunits en aquest moment. Doncs, home, si ho diràs així, no ho escriguis, es troben reunits. Digues estan reunits, el verb està per explicar una situació o un estat, és el genuí, el de sempre, el directe, el normal. Trobar-se és inadequat, és incorrecte, no és incorrecte. És inadequat, per mi. És inadequat perquè no parles, perquè quan ho fas servir no estàs parlant com parlen els teus, diguéssim, receptors. Més usos abusius. Aquest no és molt greu, me'l trobo més o menys, és que me'l trobi moltíssim, però me'l trobo més o menys, que és que a vegades amb una elisió faríem i repetim un subjecte en un demostratiu. Això ve de l'anglès, que no pot fer elisions de subjecte. Tenen aquesta pega, mira que tenen avantatges aquesta gent, els anglosaxons, però tenen aquesta pega que han d'anar sempre dient el subjecte i nosaltres podem no dir-lo. I com que podem no dir-lo, fem el favor de no dir-lo, que s'entén perfectíssimament. Cada vegada hi ha més contents a la monarquia perquè, en la seva opinió, és una institució obsoleta. La monarquia. Ja està, una elisió. És la solució adequada, ràpida i genuïna. No hem de repetir subjectes quan no ens cal. Ja veurem quan sí que cal. Si aquest de subjecte ens venia de l'anglès, aquest mateix ens ve del castellà. És el famós
del mismo, que a mi em fa una mica de riure quan el sento en castellà perquè penso, sempre me dan ganas de dir, no es otro, es el mismo, no es otro. No. Nosaltres tampoc no necessitem. Jo entenc que si tens una llengua que no tens tants pronoms febles com la catalana, necessites fer represes d'alguna manera, i amb aquest ús de mateix en funció pronominal el fa servir perquè no tens pronoms febles, però nosaltres sí que en tenim i quan els tenim els fem servir. Molts independentistes ressenen de l'amnistia perquè no en veuen la utilitat a l'hora d'aconseguir els objectius. Seria una manera genuïna, però a mi em sembla que molt formal. I la veritat és que la tercera, l'última de les frases de la diapositiva, per mi és la més normal. La que jo faria si hagués de corregir aquest mateixa. Molts independentistes ressenen de l'amnistia perquè no veuen que sigui útil. Amb una elisió, efectivament, amb una elisió, perquè els pronoms febles van molt bé quan necessitem concretar molt el referent, però si amb una elisió hi arribem, jo pràcticament ho prefereixo. És economia del llenguatge, és agilitat, és un concepte molt important en la comunicació periodística, agilitat. No volem receptors que s'adormin, no volem lectors que s'avorreixin i no volem, sobretot, lectors de diaris digitals que cliquin i se'n vagin a una altra notícia. Han de quedar-se a la nostra peça tota l'estona. I l'agilitat a l'hora de dir les coses ajuda molt que el lector no se'n vagi al diari de la competència o a la següent notícia. L'escroll és molt enemic dels redactors. És molt fàcil fer scroll quan t'estàs avorrint, quan el redactor repeteix, quan hi ha problemes de cohesió, els veurem. Aquí una mica. Ui, ha passat molta estona, no, ja? A veure, intentaré afanyar-me, que sabia que em faltaria temps. Que em convidareu un altre dia, si em falta temps. Sí? I conto? Molt bé. No cal que sigui de seguida, però m'agradaria tornar. A vegades dupliquem el feble i el possessiu. Molts independentistes reclamen amnistia perquè no en veuen la seva utilitat. Això hi trobo possessiu i feble junts. S'ha de triar, cal escollir o el feble o el possessiu, o fins i tot l'última opció, que és ni feble ni possessiu. Diguéssim, una elisió. Un altre cop, una elisió que per mi, aquí creuen que sigui útil, m'he deixat el símbol de conjunt 8, que marca l'elisió, que no és ni feble ni possessiu, sinó una simple elisió, quan no hi ha possibilitat de, diguéssim, confondre's. Les elisions serveixen per això. El verb realitzar també és un verb mica antipàtic quan no vol dir realitzar, sinó vol dir simplement fer, quan no vol dir fer realitat alguna cosa. La ministra d'Infraestructures va realitzar una visita a l'edifici sinistrat. Va fer una visita, seria una opció, però per mi la bona és fer una visita tot junt. Tenim un verb per dir això, tenim un verb per dir fer una visita, que és visitar, per fer servir el verb. I guardar el verb realitzar, que és com fer-ho servir poc, quan sigui veritat que serveix per dir això, per fer realitat alguna cosa. Va poder realitzar el projecte tal com era original. Va poder fer realitat el projecte tal com era originalment. Una cosa que també dic a molts dels meus alumnes i a molts dels meus redactors que corregeixo és que el xulo, dic així, diguéssim, en col·loquial, de ser precís és que et guardes molt una peça, no la fas servir mai perquè vols ser precís i el dia que la pots fer servir dius, ostres, que bé tu, per fi un realitzar que col·loco ben col·locat, ostres, i ara el col·loco amb tota la propietat. Això és vigoritzar la llengua. Això és vigoritzar la llengua. No abusar de les peces és vigoritzar-la. Un altre ús abusiu que ens trobem és el de tildar com a sinònim exacte de qualificar. He arribat a veure
això és veritat, el president de Foment va titllar de magnífica la iniciativa. Titllar, segons el diccionari, vol dir especialment un sentit negatiu o pejoratiu. És millor guardar, titllar per quan, diguéssim, el qualificatiu sigui negatiu. Sí? Tots aquests usos abusius que hem parlat, tots estan aquí més ben explicats i més extensament explicats, per si voleu aprofundir. Sí? M'afanyo molt perquè hem de tenir temps de tot. Això el registre. Tinc molta mania amb el partalde i el partalca. Fins al punt que ja li he batejat aquest fenomen com a partaldisme i partalquisme. Una cosa, Marc, si prefereixes votar-te aquesta part i que te convidem un altre dia i en parlis i passar-se darrere, també ho pots fer, el que prefereixis. No. Intentaré no córrer i si em queda temps, si em queden coses pendents, en parlem un altre dia. Sí, jo només t'ho dic perquè vagis tranquil·la. Perfecte. Doncs això, que tant el partalde com el partalca, per mi, em farfeguen una mica el text i el fan, diguéssim, fan que no llisqui tant. No vol dir que estigui malament, vol dir que abusar d'això produeix textos més llargs i que cansen més a la vista i a l'oïda. Podem dir per o podem dir per què, no hem de dir sempre partalde o partalca. És com una... Jo crec que passa una mica com el trobar-se aquell que dèiem abans, que ens dona una idea com de més formal, de més formal. No sé si ho necessitem tan formal. Això ens ve molt en els mitjans de comunicació, ens penetra quan ens arriben textos que a vegades són notes de premsa del govern o notes de premsa de partits polítics o d'entitats que parlen una mica allò que el Màrius Serra en diu burocratès. Llavors ens venen cosetes d'aquestes que hauríem d'intentar traduir-les al llenguatge periodístic. Una mica llenguatge més directe. El per part de torna a ser el mateix. Aquest exemple que us poso és particularment dolorós perquè es va publicar. Me'l vaig trobar després, dic, home, com que nosaltres mateixos l'hem publicat? El president de Consell de l'editorial del diari Ara ha agraït el reconeixement per part de la seva ciutat. Per part de la seva ciutat. El reconeixement de la seva ciutat. Per què per part de? És farragós. Sí? Això del romandre, que n'hem parlat abans, està previst que Carles III romangui al centre hospitalari una única nit. És que tota la frase ella ja dius, ui, estigui a l'hospital una sola nit, passi només una nit a l'hospital, serien les maneres normals de dir això. La idea de combatre aquesta llengua de plàstic és no fer servir ni mots buits, ni tecnicismes, ni formes en desús, ni molt formals. És trobar l'equilibri entre la comunicació i les eines que tenim per fer-la i acostar els nostres textos al màxim a l'orella del lector. Parlar normal, seria. Parlar normal. Un dels casos que la gent està molt contenta d'haver-se conegut quan el fa servir és el verb raure, en el sentit de consistir. Potser això que diré a alguns us sonarà estrany, però la gramàtica en això ha fet cas, la gramàtica del 16 en això ha fet cas a Joan Solà, que recelava del verb raure i de fet recomanava no fer-lo servir, i la gramàtica explica molt bé que només és propi, i a més ho diu així, el verb raure només és propi en els parlars que es fa servir en l'expressió anar a raure en el sentit d'anar a parar. Tal persona va anar a raure a tal poble venint de ciutat. Va tenir una vida amunt i avall i al final va anar a raure, jo què sé, a Camprodon. Aquest anar a raure, en el sentit d'anar a parar, és un sentit propi del verb raure, però no
en el sentit de consistir. La gramàtica avala en això que dic. Si no us ho creieu, ho podeu buscar i potser us semblarà, diguéssim, us sorprendrà. Però aquest raure en el sentit de consistir és abusiu. És abusiu semblant, o sigui, el que ho fa servir es pensa que és més, més formal o més genuí. Però la mateixa gramàtica, i mira que els costa molt de dir això a l'institut, la mateixa gramàtica diu que no és un ús propi. Aleshores, també constata que ha penetrat últimament, però no és un ús propi. Jo, com que no és un ús propi, jo això ho he de deixar dit i si voleu fer-ho servir, doncs feu servir. Però jo dic la meva, el raó. Aquí us deixo les dues que venen ara de diapositives, és perquè us les feu a casa, perquè traduïu al parlar normal aquestes coses que veieu aquí. La presència de marisc a taula és constant en dates nadalenques, així cal vigilar la seva ingesta per part de les criatures. Això us ho prometo, que això m'ho vaig trobar així. Precocitat d'al·lèrgies no detectades prèviament i pel risc del seu ennuegament. El seu, d'aquí, de les al·lèrgies, de les criatures, d'aquí. Això us ho deixo així perquè ho treballeu. Això és text real, no és com l'autobús dels neonazis que va caure per un terraplè, que aquest és inventat, amb ganes que sigui real algun dia. No, aquest és real. Aquest va passar així, jo el vaig trobar i ho vaig canviar. Segurament el redactor va agafar un informe mèdic, alguna cosa d'especialitat, per fer-ho. Les detencions s'han practicat a Barcelona, que per les 4:35 hores de la matinada els assaltants van accedir a l'habitatge un cop al seu interior. Dono fe que els Mossos parlen així. Podeu revisionar tots els capítols del Crims, quan sortien en el Crims, quan parla l'inspector tal, veureu que diuen coses així. Els Mossos parlen així. Malgrat, i la meva parella, que és lingüista, ho pot testimoniar, malgrat que les classes que els fan intenten també que parlin més normal. Però encara fan coses així. Ens arriben als mitjans de comunicació notes de premsa dels Mossos parlant així. Van accedir a l'habitatge, fins i tot jo m'he arribat a trobar, van accedir a l'interior de l'habitatge. Clar, accedir ja dona idea d'interior, no sé, no es pot accedir a l'exterior de l'habitatge si vens de fora, no? Què has fet? Has entrat i sortit, has entrat per la porta i has sortit per la finestra. No us dono la solució perquè, si voleu, ho treballeu a casa tranquil·lament. Si us ve de gust de traduir al català normal aquestes expressions tan estranyes. Els fets van tenir lloc en un barri de Terrassa que es caracteritza per ser-ne un de residencial. No es pot fer més llarg. I no es pot fer més llarg en un barri de Terrassa que es caracteritza per ser-ne un de residencial. I un dels testimonis va explicar a aquest diari que va percebre una forta detonació. Jo no m'imagino la senyora Maria dient-li al redactor de l'Ara: escolti'm, he percebut una forta detonació. No m'ho imagino ni amb estil directe ni amb estil indirecte. Això m'ho he trobat, evidentment no s'ha publicat perquè ho hem, diguéssim, traduït, i us proposo a veure què faríeu vosaltres si us trobéssiu que una veïna ha dit que ha percebut una forta detonació, que és el que diu el Mosso d'Esquadra. Molt bé, encara tenim una mica de temps per parlar de problemes de cohesió. Ens faltarà alguna coseta que quedarà pendent, però de problemes de cohesió sí que m'agradaria parlar-ne una mica, perquè són molt difícils de trobar, diguéssim, són molt difícils de detectar, tant pel que redacta com pel que corregeix, i molt sovint es publiquen. Molt sovint es publiquen i perjudiquen el text.
perdoni que en el text si no està ben bé. Us en poso uns quants. De puntuació. Encara tenim problemes per fer puntuació bàsica, que és no separar els subjectes amb coma, tant si són curts com si són llargs, no separar els subjectes, fer que els incisos en tinguin dues, allò que diem sempre els incisos explicatius que van amb les seves dues comes, se'ls emporten. Si tu treus l'incís, no t'ha de quedar net. Estic a l'última frase, els cutis controlen una bona part del guió, que és la frase principal. L'incís és que tenen el suport de l'Iran, bla, bla, bla. Doncs tot incís ha de tenir les seves dues comes. Ni una, ni la davant, ni que falti la de darrere, ni al revés. Les dues hi han de ser. Encara tenim problemes amb les explicatives i les especificatives. Quan parlem de personatges, quan n'hi ha prou amb el que diem d'aquest personatge, no posem cap coma fins que el tenim ben identificat. El president del Partit Socialdemòcrata Alemany és aprenent el cicle d'anglès. Fins aquí era indispensable dir-ho, el president del Partit Socialdemòcrata Alemany. Ara ja tenim la persona identificada. Si afegim Olaf Scholz és perquè volem, és perquè donem més informació. Això ho hem de posar, un cop ja hem especificat qui és, ho posem entre comes perquè és informació, diguéssim, afegida. Per què? Perquè de president del Partit Socialdemòcrata Alemany només n'hi ha un. No cal que diguem el nom. Si el volem dir, és informació afegida. Això ens passa molt amb els presidents, per exemple. Amb els expresidents, que n'hi ha molts, no podem posar coma fins que no hem dit de quin expresident parlem. L'expresident de la Gran de Madrid, Cristina Cifuentes, entrant a la catedral de l'Alhambra. Això és un peu de foto. Com que hi ha moltes expresidentes de la Comunitat de Madrid, que a més aquesta comunitat concretament es caracteritza per tenir sempre presidentes, i en porten 3 de seguides, diguéssim, i totes dones, doncs l'expresidenta de la Comunitat de Madrid, Cristina Cifuentes, fins aquí haig de dir-ho, no puc posar. Això encara ens passa una mica. Sí? L'últim tram de la presentació afluixaré a la marxa perquè a veure si som capaços, jo que us he posat aquí 4 frases que tenen problemes de concordança, jo en dic pèrdua de l'antecedent. Hi ha un moment que no recordem de qui parlem. Això ens passa molt quan escrivim als mitjans, perquè anem de pressa, però ens passa molt. Podeu fer allò d'aixecar la mà o d'escriure al xat, si voleu, però ara us proposo a veure si vosaltres veieu, per exemple, a la primera frase, quin problema hi ha. Per què l'he posat d'exemple? Si visiteu botigues de vins especialitzats, trobareu personal molt preparat que us pot aconsellar tenint en compte els vostres gustos. On és el problema en aquesta frase? Algú el veu? Passen molt desapercebuts, són complicadets. Doncs, us doneu? Ningú s'atreveix a dir-ho? Doncs que el que és especialitzat no són els vins. Són les botigues que són especialitzades. Són les botigues. Si visiteu botigues de vins especialitzades, botigues de vins és el sintagma. I l'adjectiu modifica tot el sintagma. No hi ha vins especialitzats. Hi ha botigues especialitzades. Una ambulància al sistema d'emergències mèdiques han derivat el ferit a l'hospital amb diverses ferides greus. Aquest es veu més fàcil perquè el subjecte és una ambulància. És un subjecte llarguíssim, d'acord? Però és una ambulància al sistema d'emergències mèdiques. Què passa? Que emergències mèdiques és plural i aquest plural
provoca que el verb vagi en plural, erròniament. El fàrmac, anomenat tal, l'ha desenvolupada els darrers anys la professora Gunda Georg. Aquí ens passa al revés. El que és desenvolupat és el fàrmac, no és la medicina. Però aquí hi ha un error que, com que ve la professora, sembla que aquesta professora hagi de concordar el participi amb ella, no? Ha de concordar amb el fàrmac que està desenvolupat. Sí? 2 anys abans, el 2010, el director havia dirigit, senyora D, un documental amb testimonis de dones de diverses generacions, la veu i el desig de les quals va ser silenciat. És un subjecte plural, o sigui, un complement plural, la veu i el desig van ser silenciats. La concordança ha de ser, diguéssim, del plural. Aquests errors de cohesió, de concordança, ens poden espatllar el text, si no ens n'adonem. Sí? Aquí n'hi ha alguns de bons, també. Denuncia el robatori del seu cotxe i apareix estimbat a Valls. A sobre de que li roben el cotxe, el pobre home apareix estimbat a Valls, diu aquí. Perquè com que els dos verbs tenen el subjecte a l'idit i estan units per una i, doncs la interpretació directa del lector, la interpretació gramatical, és que és el mateix subjecte. I aquí hi ha 2 subjectes diferents. Qui denuncia el robatori no és el mateix que apareix estimat abans. Tornen els tuits de Jaime del Burgo i revela ofertes a la premsa. Aquí tenim un subjecte que és els tuits de Jaime del Burgo, que tornen, i un subjecte a l'idit que revela ofertes a la premsa. Els núvols taparan el cel puntualment i farà baixar les temperatures. Qui farà baixar les temperatures? El cel? El fet que els núvols tapin el cel. I l'última, els Mossos detenen un piròman després de cremar 6 hectàrees de bosc. Quines males persones que són els Mossos. Primer cremen 6 hectàrees de bosc i després detenen un piròman, com per dissimular. Aquests errors de concordança, amb una redacció més acurada, posem cada verb amb el seu subjecte, trobem solucions que no perjudiquin el text. Falten 10 minuts perquè s'acabi el temps i em faltaran algunes diapositives que crec que me les guardaré, però encara puc fer un parell més que crec que són interessants. Fixeu-vos. Aquí estem parlant d'un lloc, que és un centre, que es diu Lazo Studios. N'estem parlant, és un centre de referència pel que fa al ciclisme d'interior. Està situat a l'Avinguda Diagonal de Barcelona. Tot això estem parlant del centre. I després comencem a parlar de l'empresa com a sinònim. Però fixeu-vos que la manera com hem puntuat, quan diem situat a l'Avinguda Diagonal de Barcelona, al costat de la Francesc Macià, l'empresa, aquí el nostre cap ha pensat, diguéssim, anafòricament, però estem fent una catàfora. En realitat, el situat és per parlar de l'empresa. Hauríem de dir situada, si parlem de l'empresa. Perquè el nostre cap pensa catafòricament, però anafòricament, perquè estem parlant del que hem estat parlant, però ara introduïm el femení amb un sinònim i aquí hauríem d'haver posat femení. Aquest el passo, no és gaire interessant. És molt més interessant això que us diré ara. Les frases, que ja et dic, frases 360 graus. Aquesta la vaig detectar, me la vaig mirar bé, vaig dir, aquí hi ha un problema. És un problema que està resolt pel nostre coneixement enciclopèdic. Però fixeu-vos que aquesta frase, aconseguir l'oficialitat del català a la Unió Europea
seria una fita històrica per la nostra llengua, això és una frase recursiva, perquè interpretem que el lector considera que el català és la nostra llengua. Però imagina't que aquesta frase l'hagués dit un parlant de gaèlic. Un parlant de gaèlic podria dir aconseguir l'oficialitat del català a la Unió Europea seria una fita històrica per a la nostra llengua, el gaèlic. Perquè voldria dir que tenim un primer pas, no? Els catalans ho han aconseguit, nosaltres també ho podem aconseguir. Però aquesta frase està malament, perquè només està bé perquè identifiquem les dues coses com la mateixa, però no tindríem per què identificar-li. La solució possible seria no posar en una mateixa frase dos sinònims, sinó fer servir un pronom feble. Llavors queda molt clar. Aconseguir l'oficialitat a la Unió Europea seria una fita històrica per a la nostra llengua. Llavors, això és veritat, parlant del català, parlant del gaèlic i parlant de qualsevol. No sé si us heu perdut una mica amb aquesta, que és difícil de veure. Aquesta també és una mica complicada i amb això acabarem, ho deixarem aquí i ens mirarem a l'escoltant campanes una mica per riure una mica. Però aquesta sí que m'agradaria fer-la. Quan llegeixo això com a lector em sento centrifugat, ho dic així, perquè, fixeu-vos, Gerard Depardieu, parlem del Gerard Depardieu, no deixa mai d'estar d'actualitat. L'última denúncia contra l'intèrpret, encara és el Depardieu, va arribar tot just la setmana passada quan una periodista espanyola, molt bé, teníem el Depardieu dit de dues maneres, ara una periodista espanyola, va acusar l'actor francès, o sigui, tenim el Depardieu dit de tres maneres, nom i cognom, intèrpret, actor francès, d'haver agredit sexualment la col·laboradora de Cinemania, ja m'he començat a perdre. Qui és la col·laboradora de Cinemania? La periodista espanyola? Com ho sé jo, això? Sí? Aquest tanta dicci potser s'hauria resolt molt millor en pronoms. En pronoms, ostres, és que el pronom és directe. Jo no cal que sàpiga que la periodista espanyola és col·laboradora de Cinemania, no cal que ho sàpiga. Ja ho diré després, si convé. Si vull dir-ho, ja ho diré després. Però en pronoms queda molt més ben lligat que no amb tanta sinonímia. Deixo de compartir això, ens quedem a la diapositiva aquesta, que de fet ja no faltaven gaires, però m'agradaria que tinguéssim temps per mirar-nos això de l'escoltant campanes, perquè dona una idea de les coses que ens passen quan escrivim. Calcem en una sabata de llengua, posem el peu en un lloc que ens sembla còmode. Ah, sí, això es diu així, i a vegades no rumiem gaire si es diu així o no es diu així. El tinc per aquí, escoltant campanes. A veure. El veieu, no? Sí. La primera de totes, cal comprar productes d'aproximació. Aquesta no és periodística, aquesta la va dir el meu pare un dia que va venir amb uns ous embolicats amb un paper de diari. Dic, hosti, quan has comprat aquests ous? Diu, a la Pepita de tal, no sé què, que no es viu en un poble. Dic, molt bé. Diu, sí, s'han de comprar productes d'aproximació. Dic, papa, em vas perfecte per explicar una cosa que és quan tu vols dir una cosa i t'hi acostes. I em fa gràcia perquè, a més s'aproxima equivocant-se. Javier Milei ha irromput en el taulell polític, com si fos, diguéssim, un taulell, com si fos un carnisser, o una botiguera, o no sé. Ens pot agradar més o menys, però és la cruenta realitat. El redactor sabia que era cru o alguna cosa. S'equivoca cada 3x4, efectivament. Cada 2x3 escriu 3x4.
Aquesta és molt coneguda, la situació ve d'un gir de 360 graus, o sigui, estem igual que estàvem, no ha canviat res. Infringir i infligir són dos verbs que acostumen a canviar-se l'un per l'altre. Infringir és el que fem amb les regles i infligir és el que fem amb el dolor, i això ho fem al revés. Registrar i enregistrar encara ho canviem, encara ho trobem molt. Enregistrar no és el mateix que registrar. A més, com s'enregistra una temperatura, si no fa gens de soroll, una temperatura, no sé pas com, ni té cap imatge. Aquesta també és molt bona, la situació es pot resumir amb un sol adjectiu, normalitat. I el redactor es queda tan ample i diu, oi, que bé que parlo. Tot molt bé, però la normalitat és un substantiu. Al final s'ha desvetllat el secret. És un altre error d'escoltar campanes molt típic. Confondre desvelar amb desvetllar. Els secrets no es poden desvetllar perquè primer haurien de dormir, com que els secrets no dormen, no es poden desvetllar. Han acordat fer extensible la mesura. Això, sí, el redactor sap que és extend alguna cosa, en lloc d'extensiva. Aquesta, la que ve ara del Girona, aquesta l'ha dit avui el Ricard Ostrell entrevistant la Ayuso aquest dematí, que el diari, jo avui he anat de dematí al diari i he seguit l'entrevista perquè n'estàvem fent un seguiment minut a minut i ha dit que el Girona ha dit que, com aquesta frase, l'Ostrell ha dit que tal persona havia posat algú entre les cordes. Això és una frase que ve de la boxa, posar algú contra les cordes, la preposició bona és contra, vol dir arraconar-lo, posar-lo en una situació de compromís. Entre les cordes entortolligat no seria la preposició. Totes aquestes mesures estan incloses dins del mateix paraigua, quan la preposició de la metàfora del paraigua és sota, evidentment. L'ombra de les eleccions anticipades va planar sota tots els assistents. Com et pot planar una ombra sota teu? Aquí, sobre, aquestes preposicions, sota i sobre, escrivim de pressa i ens surt així. Per prendre una decisió cal rescabalar la informació. Això també li sonava al redactor. Evidentment, el verb és recabar. Això passa moltes vegades, els errors d'aquests d'escoltar en campanes, moltes vegades ens venen perquè fem servir peces que no dominem. Per no voler parlar normal, saps? Dius, ai, a mi em sona no. Primer, ho poso al diccionari? No. No perquè vinc molt de pressa, doncs fes servir una cosa que sàpigues segur que està bé. El nou iPhone 15 ha aixecat molta expectativa. A vegades aquesta ni es nota. Vol dir expectació. Expectativa i expectació són paraules cosines, germanes, però que s'han especialitzat. Podrien voler dir el mateix, però en l'ús s'han especialitzat. Les blaugranes van jugar, aquesta ens va fer moltíssima gràcia, les blaugranes van jugar per treure's el pitet. Evidentment no pot ser per treure's el pitet, perquè si treus el pitet i juguen tan bé que et cau la lava, et taques. En tot cas ha de ser per posar-se el pitet, no per treure-se. Aquest també ens va fer molta gràcia. Tots els temes van estar presents en el menú del dia de la reunió. De primer hi havia l'aprovació de pressupostos, de segon ampliació de la Junta i de postres, per postres. Menú del dia, en comptes d'ordre del dia, potser el redactor tenia gana en aquell moment. Aneu a saber. Això no és com el miracle dels pans i els vins. Això és... Si tinguéssim nosaltres s'hagués connectat el nostre estimat Ruaix, que coneix molt bé la Bíblia, se'ns podria explicar d'on ve l'error. Els pans i els vins no, els pans i els peixos, en tot cas. Perquè això és un miracle i el miracle dels vins és un altre. Aquí s'han barrejat dos miracles. El de l'amnistia no serà un camí de flors i violes, això torna a ser un maig sembrat. La barreja de tot no ser flors i violes i un camí de roses, aquí, com que tots són flors, hi ha hagut una barrejeta.
van posar tota la pressió a la taulada del PP. I torna a haver una barreja. La metàfora que es fa servir molt en política, quan vols dir que passes la responsabilitat a un altre, és passar la pilota, tirar la pilota a la taulada del PP. O passar la pressió al PP. Però passar la pressió a la taulada és una barreja. És d'aquelles coses que et reconsagren amb la vida. Ens va costar una mica de veure quin era el verb bo aquí. El veieu o no? Reconcilien. Volia dir reconcilien, no reconsagren. A veure qui és el maco que li posa el cascavell al gos. Simplement es va equivocar d'animal, no passa res més. Era un altre animal. Ahir el festival va donar el tret amb l'actuació dels Antònia Font. Va donar el tret. Això és una metàfora que ve del món del atletisme, però clar, ha de ser el tret de sortida, no? Perquè clar, va donar el tret. No ens ho creurem fins que no ho vegem blanc sobre negre. El paper és blanc i les lletres són negres, com podeu veure en aquesta presentació d'aquí, ara mateix. És negre sobre blanc, però va escriure blanc sobre negre. La cantant de Sant Esteve Sarrovires i el porto-riqueny van trencar peres. És un altre escoltant campanya simpàtic, perquè volia dir simplement partir peres. El país africà és un dels pocs productors de terres estranyes. I vaig haver de... Em va sonar alguna cosa estranya quan vaig trobar-me aquesta frase. Vaig haver d'entrar al Termcat a veure què era això. I hi ha uns minerals que es diuen tots junts, perquè són molt poc freqüents en la natura, que es diuen terres rares. El seu nom és terres rares. Però el redactor, això de terres rares, li va sonar malament i ho va canviar per terres estranyes. La millor del món, la millor escoltant campanes, el número 1 del rànquing, a Sánchez tots els ous li ponen. Aquí hi ha una barreja molt estranya entre que totes li ponen, que és la frase, diguéssim, la frase feta en català és totes li ponen, però clar, què ponen? Què ponen les gallines? Doncs aquest totes, hi ha una elisió, totes li ponen vol dir totes les gallines li ponen. Doncs converteixo l'elisió de les gallines en ous i faig que els ous ponguin i em surt això que és a Sánchez tots els ous li ponen. El president espanyol es contusionava de riure. Aquí torna a haver un error de precisió amb el verb contusionar, que vol dir donar-se cops. No descarto que el president espanyol es donés cops de tanta gràcia que li feia alguna cosa, però segurament el que volia dir el redactor era contorsionar. De fet, crec que vaig publicar recargolava, perquè contorsionava em semblava una mica, diguéssim, com terminològic. La influencer encara pot guanyar més diners tenint en compte que el revulsiu no ha esclatat del tot. Confesso que vaig haver d'escriure al redactor i preguntar-li què volia dir, perquè no ho entenia. I em diu, no està bé revulsiu. Dic, és una paraula que existeix, però què volies dir? El text ha de tenir les següents concises. Aquí heu de veure-hi premisses. I com que no li sortia premisses i recordava que els textos havien de ser concisos, va dir el text ha de tenir les següents concises. Van ser milers les persones que es van combregar davant el Palau Reial danès per veure els nous reis. Tornava a ser, diguéssim, un error de precisió combregar per congregar, que seria el que... El jugador andalús va deixar impremta al Barça. Només una lletra, però, clar, no va deixar impremta, va deixar empremta. I una que és bastant habitual, que és la decisió supura un menyspreu evident
a tot el que no s'alinea amb els valors occidentals. Aquest suporà, que evidentment és un terme mèdic que té a veure amb que surten líquids, que surt pus d'una ferida, això vol dir suporà, no vol dir res més. Aquí volia dir traspua. I traspua té un munt de lletres que s'assemblen a supura, R's, U's i S's, i en lloc de traspua va dir supura. I no seria això. Ja està. Fins aquí la sessió potser una mica atropellada, perquè volia acabar a temps. I m'han quedat algunes cosetes per dir i, sobretot, em sembla que us he robat el temps de les preguntes, però si tenim 5 minuts i en voleu fer alguna, encara per mi em podríeu... Jo no tinc pressa. I si no hi ha més preguntes ni intervencions, me sembla que ho deixarem aquí, que ja també se'ns ha fet una mica tard. I bé, moltes gràcies a tots els que us heu quedat fins al darrer moment i esperem que us hagi agradat. Ens veurem el mes que ve, que tindrem un nou seminari. No serà amb en Marc Guarro, que ja ha xerrat una estona, però el tornarem a convidar més endavant. I ens trobarem amb Miriam Martín, que ens parlarà sobre inseguretat lingüística i normativa. I serà dijous 29 de febrer. Us hi esperam a tots. Moltes gràcies de nou per haver-me donat aquesta oportunitat d'explicar-vos les coses que m'amoïnen i que potser amoïnen a més. Gràcies.